les dades ens assenyalen clarament la necessitat de fer aquesta suspensió de llicències, de posar-nos a treballar de cara a tenir un pla d'usos que ens permeti doncs, això compatibilitzar la vida, la diària i nocturna, la de dia i la de nit, amb la dinamització comercial i amb l'ús d'espai d'un espai públic equilibrat.